De quina manera passa la Isona, la protagonista, a canviar aquest perfil, no? Es que ella es primera acechadora y después acechada. El que pasa que tú en la novela te Te n'adones al més en la... final, ¿no? Al final. Un poco la historia es que ella en la clase era popular i feia una mica els ulls grossos al seu amic que era l'assetjat. Clar, com ella formava part del grup, ella també era assetjadora, perquè això no val de dir jo estava mirant. Si tu no ajudes a una persona que li estan fent mal, tu formes part del que li estan fent mal. I després ella se sent, per aquest passat, se sent assetjada, perquè la persegueixen. I aleshores ella sent en cas pròpia què és el que passa quan no el deixen. Perquè el problema de la persona assetjada ja no és les bromes pesades, és que te minen l'autoestima, és que parlen i el diuen de tu. Però jo me trobo casos increïbles, no? De nanos que en els lavabos es feien menjar els bocates que havien tirat en el lavabo. Són unes salvatjades increïbles, no? I això és molt dur. Això ho has trobat Sí, això són casos reals. Casos reals als que has tingut accés, de quina manera? En internet teniu el racó de joc i n'hi ha molts llocs on hi ha nanos que posen les seves experiències. Bueno, tot això que hi ha per psicòlegs, també n'hi ha llibres. I els casos, la veritat és que, de fet, no s'he posat en el llibre perquè semblaven inversemblants. I jo pensava, si això ho explique, bueno, se m'assenen a la olla de tantes salvatjades que se poden fer entre ells, no? A mi em recordava aquestes coses que te contaven fa anys de la mili o coses de... No? No ho entenia. Però bé, també és cert que ara s'han pres més mesures, que les escoles ja estan sobre el tema, que els pares també estem més pendents dels nostres fills, pues si li canvia el caràcter, què li passa, i crec que bé, que podrem en això, segur. Has comentat que n'hi ha al final del llibre un decàleg d'una psicòloga. Quins són els, no sé, no? Els problemes, els símptomes d'atenció que cal els pares han de tindre en compte a l'hora de poder adonar-se que estan davant d'un cas de violència escolar? És complicat, perquè clar, estem parlant d'adolescència que ja els nanos ja tenen uns canvis. I com destriar que estan sent assetjats, però bé, normalment pateixen casos d'anorèxia, molts d'ells, que es canvia molt el caràcter, baixa molt les notes, vull dir que són ja punts. Els mestres també ho veuen, perquè són nanos que estan més retaguts, que van a soles, que això també es veu. I és per això que n'hi ha que prendre unes mesures. Pues, no sé, un nano assetjat, pues, és convenient que tingui amics fora de l'escola, que l'acompanyin a l'escola. També és molt interessant que l'escola tingui una web on el nano potser no s'atreveix a denunciar-ho al mestre, però sí és molt fàcil en un correu electrònic explicar què passa. Estan funcionant també molt bé els grups de mediadors, els mateixos alumnes, que posar pau entre ells, posar-se ells les normes, els límits, vull dir que... Però és estar atents. Jo crec que és una qüestió de tots, no? De pares, d'escola, de companys, d'estar pendents. Has guanyat amb aquesta novel·la el Premi Benvingut Oliver de literatura juvenil. Com ajuden un poc els premis a donar a conèixer l'obra? Molt, i més és que ajuda molt, perquè clar, n'hi ha molta competència. I sobretot jo tinc un amic que diu que els premis són una beca que ens donen els escriptors per poder continuar treballant. Sempre és una al·licient i una empenta per continuar. A quin públic va dirigit el llibre? Només al públic adolescent, juvenil, o és un llibre que recomanes per a totes les edats? Jo vaig pensant en els joves, però ja veig que els ha llegit gent de totes les edats. M'ha sorprès molt. Suposo que és pel tema, o no, però està llegint-lo tot el món. I és molt fàcil de llegir, s'està llegint en les escoles d'adults, vull dir que jo els recomano a tots que tinguin una estoneta, els adults han llegit més ràpid, i els joves potser, vull dir, seran diferents visions, no? Un jove se sentirà més identificat en tot el que és el món de l'institut i potser un adult descobrirà com viuen els nostres joves ara. És una novel·la a prop dels jovens, no? Evidentment. Sí, toca molt els jovens. De la manera que dius que t'han ajudat fins i tot a alumnes, no? Què és el que recull d'aquells escrits que te van facilitar? Doncs s'ha canviat una miqueta, però sí que, sobretot la manera de moure's, perquè clar, jo fa molts anys que escric per a jovens, però quan escric no puc pensar que els jovens eren com jo quan era jove. Perquè és que a més no tenen el que saber.
Per començar, quan jo era jove no existia internet. Aleshores, em va molt bé per a moure, perquè els meus personatges siguin més actuals. La manera de vestir, la manera de pensar, perquè els nanos nostres no pensen igual que pensem nosaltres. Pensar que estan en el món de la immediatesa, el món de les imatges. Consumeixen, jo sempre ho dic, pel·lícules d'adults, música d'adults. Aleshores, una novel·la per als joves tampoc és una novel·la infantil. Clar. Jo sempre dic que una novel·la per a joves és una novel·la per a adults amb més ritme, perquè ells el que volen és que el ritme siga ràpid, que siga cinematogràfica, però m'ajuda molt a saber el que volen, a mantenir-me al dia, que això és molt important, sobretot per a la meva professió. I els joves llegeixen? Jo crec que sí. I llegeixen en valencià? També. També. Jo estic segura que sí. Jo crec que se llegeix més que mai. Evidentment, una altra cosa són... Jo no vaig anar a encontrar les estadístiques, perquè no puc anar, però tenim en compte de que s'estan publicant més llibres que mai i que a l'escola la lectura és obligatòria. El que sí que és veritat que per iniciativa pròpia l'índex de lectura ja baixa, però com que els mestres s'obliguen a llegir i estan en la bona de llegir, jo crec que sí que llegeixen. Jo sempre estaré a favor dels jovens. És veritat, haurien de llegir més, jo no dic que no, però crec... I també el que parlem, no? En internet, en el cine, en tal. Clar, hi ha altres maneres d'oci que també lleven temps. Exacte, però que també forma part de les seues. Però jo crec que sí que llegeixen. A més, jo que m'agrada anar a les escoles i fer molta animació lectora i sempre moc en aquestes edats, 13, 14, fins 16, no? Veig que sí que llegeixen, i llegeixen més del que em pensava i novel·les més diferents de les que jo pensava, perquè clar, n'hi ha molts nanos que no es limiten al circuit comercial, sinó que això que dius tu, que s'ho busquen per internet, no veus que jo no sabia ni que existien, autors que no conec, no? Que funciona molt el boca a orella, no? Clar, que ells també saben on trobar. Exacte, jo crec que hem de tancar una llança per joves. Esta novel·la té alguna relació en altres de les que portes ja escrites? Bé, jo crec que s'assembla, no que s'assembla, jo en tinc una que va ser la segona o la tercera Marina, que ha dut moltes edicions, que té molt d'èxit, i que va sobre el racisme, però que també passa en un institut. Aleshores, la novel·la Marina, potser tenia 10 anys, disculpeu-me perquè no de les xifres, que la paraula bullying i assetjament no estava tan de moda, però sí que també pateix un assetjament. I jo suposo que té èxit per això, perquè passa en un institut i és una nana que pel seu color de la pell sí que també pateix les conseqüències, no? I sí que té algun paral·lelisme, tot i que són molt diferents, però el ritme i la manera crec que sí que... Ahir me trobo identificada en les dues novel·les. I l'actualitat, bueno, les teves novel·les quasi sempre estan prou lligades, no?, a l'actualitat. Te fixes o és d'alguna manera les notícies o les informacions d'actualitat pot ser la teua inspiració? Sí, jo sóc una malalta de les notícies. És veritat, a mi m'agrada, no ho sé, m'agrada estar informada. Ser periodista. Sí, jo volia ser periodista, però aleshores tampoc existia el periodisme a València, però a mi m'agrada molt estar informada, m'agrada molt saber el que passa, i aleshores sempre hi ha alguna notícia que el capta l'atenció. I a partir d'ahir em vol saber més. No sé, per exemple, la llàgrima sobre Bagdad, una novel·la que he fet sobre l'Iraq. Doncs una notícia que és que unes nanes a Bagdad ballaven en tutús abans de la invasió, sí. No? I vols saber-ne més, i a partir d'ahir després se t'acut una història i això és una novel·la. Però sempre sempre em ve de notícies de la televisió, que algú m'explica alguna cosa, però m'agrada fer coses reals. Potser no tinc tanta imaginació per inventar-me mons fantasiosos, i monstres, ni vampirs, bueno, no? O que t'agrada aquesta realitat, no? O novel·lar aquesta realitat. Sí, perquè a més m'ho passo molt bé escrivint i sobretot investigant. Patixes, perquè en la mosca he patit, perquè he trobat històries esgarrifoses, o en Iraq patixes, però m'agrada molt.